Em sembla que l'acte ha anat molt bé, tant per els membres de la Junta, que ens hem sentit una mica més arropats, i creiem que es pot continuar fent aquest acte any a any. Jo crec que com totes les associacions hi ha els seus alts i els seus baixos. Hem d'intentar que, com per exemple ara estem en un moment que anem molt, els de la Junta estem molt units, que vagi entrant gent i se senti amb ganes de seguir continuant aquests 25 anys. Jo crec que, com tot, una associació, com més gent, molt millor, i a més, com més idees hi haguin, podem fer uns camins que siguin prou importants per al poble de Camprodon. Doncs bé, hem vingut aquí a celebrar el 25è aniversari de l'associació, una associació que en els darrers 3 anys està fent un creixement interessant des del punt de vista de nombre d'associats, des del punt de vista de recursos i d'iniciatives que tira endavant, i que d'alguna manera creiem que és el camí que han de seguir les associacions de comerciants del nostre país. Els 2 anys que són els que nosaltres els coneixem, perquè fins ara diríem que amb el govern de la Generalitat no hi havien tingut cap relació, perquè no havíem participat dels projectes, dels plans de dinamització que nosaltres oferim a les associacions perquè puguin fer activitats dotant-les de recursos. Doncs, com deien, els darrers 2 anys han tingut un creixement tant de socis com de recursos al voltant del 25%, i per tant això vol dir que la feina que fan és valorada pels propis comerciants i que fa que camini endavant el Camprodon com a centre comercial. Com a alcalde he compartit molt d'anys amb l'Associació de Comerç i Turisme, en moments més difícils que els que tenen avui en quant a associació, i per tant jo crec que estan en un camí excel·lent, allò plenament enfocats amb el que és l'important, i per tant des de l'Ajuntament creiem que hem de donar totalment suport al que fa l'Associació de Comerç i Turisme, perquè està en la bona via. La Generalitat té via posta, l'Ajuntament estem al mateix barco i remem al mateix sentit, i per tant nosaltres estarem al costat del que és un dels principals actius de la nostra vila, que és el medi ambient, la cultura, els monuments, però sens dubte que un dels atractius de Camprodon és el comerç, la restauració, i per tant això és un atractiu que no podem res més que apostar-hi, i ho farem ara i ho farem en el futur. O sigui, avui la moda és els centres comercials. Els centres comercials, una estètica que ens han importat els americans, una estètica a vegades molt kitsch. Avui nosaltres tenim a Camprodon un gran centre comercial, cultural, monumental, que és tot el centre històric de Camprodon. O sigui, un comerç variat, potent, amb uns itineraris que podem trobar, a part de comprar tot el que trobaríem en una gran àrea comercial a Catalunya, i podem trobar un pont, un riu, un monestir, i això pocs pobles de Catalunya s'ho poden permetre. Per tant, em sembla que la combinació del conjunt històric, monumental i comercial ens ha de donar aquesta potencialitat que hem tingut en el passat i que hem de tenir al present i al futur. Hem intentat donar un missatge d'implicació per part dels associats que havien vingut avui a l'acte, però sobretot pels que no hi eren. Creiem que és important arribar als associats i fer-los transmetre el projecte que estem fent, i que s'impliquin, que s'hi posin, que s'associïn els que no ho són, i els que ho són que participin. Jo he posat alguns exemples com es poden arreglar les banderoles ells mateixos, poden fer propostes, poden fer idees, poden venir visitants al local que no ve quasi mai ningú. Bé, ens agradaria que nosaltres com a Junta ens sentéssim corresposts en aquest aspecte. El reconeixement a l'establiment de Cal Sec de Camprodon.
reconeixement que han fet, fa molts anys que hi som i esperem que fer-ne molts més. Sembla que la nostra filla vol continuar, costa una mica, però penso que sí que ho aconseguirem. Sí. Ara molt orgullosos perquè, de totes formes, jo dono gràcies a Camprodon perquè és la botiga, nosaltres ens hi fem tot el que podem, però som al mig de Camprodon i és l'entorn que és tot plegat, diguem, és un conjunt i ojalà hi hagi moltes, com més botigues hi ha millor, jo trobo. Però en reconeixement al seu tarannà comercial i la seva professionalitat, a Isidre, Planes i Palomar. Jo només voldria dir que tota la meva família, totes les persones que fem part de la meva família estem molt i molt contentes, molt satisfetes, molt orgulloses i volem donar les gràcies molt profundament a l'Associació de Comerç i Turisme de Camprodon perquè de veritat jo penso que el pare se'l mereixia aquest reconeixement, realment. El pare era una persona que va ensenyar-nos a tota la gent que fem part de la família, ens va ensenyar la importància de ser comerciant, la importància de respectar i d'estimar la seva feina. Era una persona que sempre tenia el somriure als llavis, que sempre rebia bé a la persona que entrava a casa, que sabia vendre, que sabia escoltar, que sabia ser agradable i que ens va transmetre tot aquest amor per la feina ben feta, per el tirar endavant el poble, per el tirar endavant el comerç i sobretot aquesta passió i respecte per la seva pròpia feina. I tot això és el que ens uneixen moltes coses al voltant del pare, però aquesta és una que ens uneix moltíssim, aquest sentiment de pertinença a Cal Rellotger. Tots i totes som molt de Cal Rellotger i ens agrada molt que se li hagi fet aquest reconeixement perquè per nosaltres se'l mereixia molt i estem molt i molt agraïts. Moltes gràcies. Contentíssim, tu. A més, com que jo l'havia passat molt canudes, perquè al cap d'un temps d'haver organitzat l'associació em vaig trobar sense junta i vaig haver d'aguantar el tipus tot sol per no perdre totes les pistonades i perdre tot el que havíem lograt d'estatuts i de més de l'associació.